ansioses amb la passió del renaixement. Sempre busquen alguna cosa amb impaciència. Mr. Ajiko, el rei del sushi. Una autopista que connecta els gratacels. Una ciutat que funciona amb interruptor. El mecanisme que anomenem època. El cor de les persones que et van fer oblidar. Ara pense que podré viure una vida normal. La tendresa i un càlid alè són capaços de tot. Les meues mans ansioses amb la passió del renaixement. La tendresa i un càlid alè, la constància, són capaces de tot. Les meues mans ansioses amb la passió del renaixement. Sempre busquen alguna cosa amb impaciència. Sí, li he demanat que es casi amb mi, només en el cas que ningú no aconseguisca que el rei del gust recupere la memòria. No puc pensar en això mentre el rei del gust estiga així. Me'l guardes fins que se solucione tot? Ho sabia si no m'has dit res. Dóna'm-el. Ma mare no ha de recuperar mai eixe bitllet. No te'l donaré! Dóna'm el traïdor! No vull! Ai, m'he adormit. El bitllet! Así está. ¡Espera! Así está. Deliciós, Mr. Ajiko. Sí, això mateix. Com ha anat? Has pogut parlar amb els pares del xiquet en l'hotel? Sí, però encara que s'afanyen no arribaran fins demà a la vesprada. Per tant, esta nit em quedaré jo amb Mitsuko. Shigeru Yamaoka, prohibides les visites. Yoichi. Com va tot, Mitsuko? Li he portat roba. Moltes gràcies. Escolta, encara no s'ha despertat? La germana? Sí. Si vols, pots passar a veure'l. Shigeru! Ho lamento molt, Yoichi. Et donaré el bitllet d'avió. Perdona, per favor. Perdona. Mira, mare, ja n'estic fart. No vull portar això damunt. Tinc mare. Quédat'l tu. Au, ja està. Hauries d'haver-lo tingut tu sempre. Des del començament.
Hola, germà. Lamente vindre a aquestes hores, però necessite que veges una cosa. Són unes quantes fotos de la nostra família. Què me'n dius? Et porten records? Encara que ara et deu semblar que és la primera vegada que veus aquestes fotografies, no? Però en aquest àlbum hi ha moltes imatges de la nostra família i també de la nostra infància. De l'època en què els nostres pares encara vivien. Jo era molt xicotet quan van morir. Per això tots els records que tinc d'ells es limiten a aquestes fotos. Germà, on està la mare? Genjiro, on està la mare? Només recordi que feia molta calor, però l'estiu prompte va acabar. Com acaba tot. Això és... Van morir a l'estiu. Germà, potser el sabor que buscaves era el seu. El sabor que et va espentar a viatjar als racons més llunyans del món. Districte comercial de Tonarimachi. Estació de Tonari. Ai, quina manera de ploure, quina nit més inclement. Ai, Però si eres tu, Yoichi. Xicot, què fas així a aquestes hores? Estàs xopat de cap a peus. Koraiken. Vinga, Yoichi, no em digues que no havies vist mai la meua dona, eh? No. És molt bonica. Però de què vas? Saps què et dic, xaval? Comparada amb ta mare, la meua dona és com un caldo sense sal. Deies alguna cosa de mi, Què? Jo, de tu, ni pensar-ho. Es nota que és l'esposa de Koyama. Perdona, Yoichi. Arribe molt tard del treball i només puc preparar coses senzilles. Ara t'enxugaré la roba. Tu menja a gust i tranquil. Vaja, Vesperon, lamento de veres tot el que ha passat. No tenia ni idea de res d'això, Yoichi. Però, escolta, què fas? Borinot. Ho lamento, perdona, Yoichi. Eres un bèstia. No tens tacte ni delicadesa. Ja ho sé! Mira, veuràs com aconseguiré transmetre-li energia! Jo dic el mateix! No patisques, et trobaràs molt millor, Yoichi! Unim les nostres forces en una explosió d'energia! No importa que la sort no ens somriga! Actitud positiva! Moltes gràcies. T'agrada? La sopa està molt bona. Què t'ha paregut? Veritat que sóc una bona cuinera, Encara que, en realitat, porta massa sal. Exquisida! La veritat és que no hi ha res com el menjar de casa. El sabor no és per a guanyar un campionat, però està ple de sentiment. Per favor, això et sembla tu un afalac? Però està molt bo, de veres. T'has posat tota roja. El que se t'ha d'escalfar no és la cara, sinó el cor. Però, home, estàs segur que no vols que t'acompanyem nosaltres? Sí, moltes gràcies.
No et rendisques! Ànim! Mr. Ajiko! Escolta, tresor. Segur que fem bé deixant-lo anar a soles? No patisques. És un xicot fort i espavilat. Sí, senyora. Ha crescut i ja s'ha fet un home. La veritat és que m'han passat moltes coses. Quants cuiners he conegut durant tot este temps? Però ara ja no queda ningú. Fins i tot Kazuma se n'ha anat. I els membres de l'associació. I al final també el rei del gust ha deixat la cuina. De què han servit tots els plats que he preparat fins ara? I per a què vull el nom de Mr. Ajiko? Per a què vull eixe nom? Sí, diga. Shigeru ha recuperat el coneixement? ¡Shigeru! ¿Eres tú, Yoichi? Shigeru. Shigeru. Ho lamente. Perdona'm, per favor, ha sigut culpa meua. No patisques, Yoichi. No et preocupes, ja em trobo bé. Ho veus? Mira, a Shigeru li ha costat molt recuperar el coneixement. Però no té cap lesió important. Pront es posarà bé. De veritat? Encara sort. Quina alegria. M'alegre. Yoichi, perdona'm. On està el bitllet? No et preocupes. Vinga. Ningú no et culparà de res, Shigeru. No patisques. D'acord. Mitsuko. Vols alguna cosa? Com et trobes, Shigeru? Què vols? El cas és que tinc gana. M'agradaria menjar alguna cosa. Ai, xiquet, eres tot un cas. Perfecte. Digues que t'abellisses, Shigeru. Una truita de creïlles. Molt bé. Faré la millor truita de creïlles del món. Ja veuràs, Shigeru. Et podràs menjar la millor truita que he fet en la meua vida. Espera, Yoichi. Mitsuko. Deixa'm a mi. Jo prepararé la truita. La vols preparar tu? Si tu et dones molt poca manya. Per favor, deixa'm que siga jo qui li prepare la truita a Yoichi. Mitsuko. El cas és que fins ara no m'havia portat mai gens bé amb Shigeru. No era capaç de fer-ho. No sé massa bé per què. Però esta vegada almenys m'agradaria preparar-li el menjar que ha demanat. Mitsuko. Obri. Mastegau bé, Que bona! En vols més? Però no menges de pressa. És una truita
que ha fet Mitsuko. La troba boníssima, n'estic segura. Em sembla que per a ell és el millor menjar del món. Mitsuko s'ha esforçat molt. I ho ha fet molt bé. Jo sempre he pensat que tal vegada en la cuina no cal només tindre talent, Yoichi. Pensa-ho bé, ningú més no pot preparar eixa truita. Sí, és un sabor que només existeix entre Mitsuko i Shigeru. És probable que ni tan sols els plats del millor restaurant es puguen comparar amb un plat que hagi fet algú que t'estima de veritat. Yoichi? Oh, perdona, fill. Crec que ara mateix no tinc dret de parlar-te d'eixa manera. Tens raó. Crec que puc preparar un plat així. És el que necessita el rei del gust. Escolta, pots fer el que vulguis amb això d'Itàlia, mare. Yoichi, però si jo ja no... Et vas dir tot allò perquè passaven massa coses al mateix temps. Perdona'm, m'he comportat com una criatura. Fill meu. Fins després! Adeu! Yoichi! Tot eixirà bé. Ara mateix Yoichi pot aconseguir-ho. El que busca el rei del gust no és un plat ni un sabor determinat. El que necessita és l'afecte més autèntic. L'afecte que es pot sentir en tastar un menjar preparat en la pròpia família. De fet, els plats que li hem preparat nosaltres en realitat els cuinàvem per a nosaltres mateixos. Kazuma buscava un pare en el rei del gust, mentre que jo pretenia aconseguir-te a tu. Cadascú tenia els seus motius i en realitat cadascú pensava només en ell mateix. Però ara Yoichi està per damunt de totes aquestes coses. Ell serà capaç de transmetre tot el seu afecte a través d'un plat i mostrar així l'amor que sent pel rei del gust. No et sembla? A Yoichi no li diem Mr. Ajiko perquè sí. Per favor, rei del gust, vinga. Tasta un altre plat que hagi cuinat jo. No et canses, Yoichi, perquè el que el meu germà necessita no és... Caram! Per fi ho he entès! El sabor que buscava! El tenien davant dels nassos, però cap de nosaltres no havia sigut capaç de veure-ho. És com la sopa que prepara la senyora Koyama. Quan existeix amor entre dues persones, naix l'autèntic sabor. La senyora que va preparar el menjar al rei del gust ho va fer amb tot el cor perquè es preocupava per ell. Igual que la truita que Mitsuko li ha preparat amb amor a Shigeru. Per això, prepararé un plat només per al rei del gust. No importa que no el taste ningú més. No importa que em diguen si està bo o no. Només vull que el reconforte. Amb això en tinc prou!
Yoichi. Estava deliciós. Rei del gust! Rei del gust, per fi! Moltes gràcies, Yoichi. Germà meu, si existira amor entre totes les persones del món, tot seria molt més fàcil. Si poguérem menjar sempre plats preparats per algú que ens estima, és possible que els cuiners deixaren de fer falta. Pot ser que només siga un somni, però fins que arribi aquest moment, Mr. Hachiko continuarà preparant menús fets amb el cor! Ben dit, Yoichi Ajiyoshi, Mr. Hachiko. No deixes de progressar. Endavant! Què, amics? Vos ha agradat Mr. Hachiko? Deliciós! No està ningú sol. No està ningú mai sol. No cal que evites la tristor en els gargots de la paret. Queden records agredolços, queden les meues lletres de l'època en què ens barallaven sense parar. Sempre en busca d'alguna altra cosa, ens superàvem a nosaltres mateixos i en girar-nos hi havia un amic que et donava la mà. No està ningú sol. No està ningú mai sol. Avui el restaurant ha tancat. Evites